Hola, què tal? Benvingudes, benvinguts a un nou espai de l'entrevista a Canal Terres de l'Ebre. Avui per parlar-los ja veran de diverses qüestions, però sobretot parlarem de drets socials, parlarem d'habitatge, parlarem de la llei de la dependència, entre moltes altres qüestions, perquè avui tenim el plaer de tenir en directe als estudis de Canal Terres de l'Ebre a la consellera de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya, l'honorable Violant Cervera. Consellera, benvinguda, moltes gràcies. Moltes gràcies, molt contenta d'estar aquí entre vosaltres. La consellera Violant Cervera és nascuda a Lleida l'any 69, és llicenciada en Filologia Hispànica per a la Universitat de Lleida, funcionària de la Diputació de Lleida com a tècnica superior d'estudis i informació. Té cursos de postgrau en gestió de recursos de la informació, també en tecnologies de la informació per a no informàtics, postgrau en organització en sistemes d'informació i pel que fa a l'àmbit polític va iniciar la seva trajectòria política a les Joventuts Nacionalistes de Catalunya l'any 89, després va ser militant de Convergència Democràtica des de l'any 90, actualment afiliada a Junts per Catalunya des del 2020 i membre de l'executiva nacional d'aquesta formació. Ha estat diputada al Parlament de Catalunya entre el 2012 i el 2017 i directora general d'Acció Cívica i Comunitària de la Generalitat de Catalunya. Consellera, la primera visita institucional com a tal, com a consellera a Terres de l'Ebre? Com a consellera, sí, la primera visita institucional, però com comentava, va l'entrar. De fet, les Terres de l'Ebre són una de les nostres extensions com a lleidatana. Em sento molt propera doncs, aquí a les vostres terres, per tant, havia vingut molt sovint i molt contenta d'estar aquí. Em semblava oportú, consellera, posar en valor que vostè va ser la ponent de la llei per a garantir els drets LGBTI, també per erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia. Va ser també ponent de la llei d'igualtat efectiva de dones i homes, entre altres lleis, també, com per exemple la del voluntariat. Però pel que parlàvem, sembla que aquestes qüestions que parlàvem, l'actualitat s'entossudeix en dir-nos que potser no estem avançant el que tocava, no? A veure, la llei contra l'homofòbia va ser una llei pionera al Parlament de Catalunya. De fet, jo crec que continua sent-ho. És una llei que és important i que va sortir de la societat civil, l'Observatori de Contra l'Homofòbia. Totes les entitats de LGTBI van treballar molt intensament aquest text i nosaltres el vam recollir al Parlament com una proposició no de llei. Com diu vostè, vaig tenir la sort i l'honor de ser una de les ponents relatores. La llei no només regula, per desgràcia, tots els temes d'agressió. De fet, la llei no els pot regular perquè qualsevol agressió doncs, està contemplada dintre del Codi Penal, com qualsevol agressió doncs, d'odi o de xenofòbia. I el que sí que vol la llei és la visibilització i la normalització d'una doncs, realitat que és la diversitat que tenim tots els ciutadans i tots els humans d'estimar doncs, de maneres diferents. I la llei el que permet, en certa manera, doncs, és això, és treballar per aquesta normalitat d'una realitat que existeix i que està entre nosaltres. I jo crec que la llei va anar molt bé per això. No? En el moment en què es va fer, la visibilitat del col·lectiu LGTBI era molt petita. De fet, era quasi bé inexistent. I la llei contempla doncs, diferents apartats que el que ens permet és, doncs, és justament això. El problema que tenim de l'erradicació de la violència, doncs, aquesta ja és un tema molt més greu. Abans també existia, de fet existeix un observatori contra l'homofòbia i el problema que sí que ens vam trobar a l'hora de regular la llei és que com ens trobem amb la majoria de les lleis que es debaten al Parlament de Catalunya és que en algunes de les qüestions doncs, no en tenim competència i una és el Codi Penal. El Codi Penal és competència doncs, a l'Estat i per tant hi va haver alguns dels aspectes que no els van poder regular. Per tant, la majoria de les sancions, de les infraccions i, per tant, de les sancions que regula la llei són pràcticament administratives. El que sí que és veritat és que dintre de l'imaginari de la gent, la llei va servir per dir que hi ha una sèrie d'actuacions doncs, que no es poden tenir perquè no estan permeses i la llei jo crec que sí que ha ajudat a avançar en aquest aspecte. Dèiem que és la primera visita com a consellera de Drets Socials del Govern de Catalunya i justament avui ha tingut a bé a Tortosa anunciar la intenció d'ubicar a la ciutat un nou centre Barnahus. És un projecte pilot que va començar a Tarragona per atendre infants que són víctimes d'abusos sexuals en un mateix espai. Serà com una mena de casa, pel que m'han explicat.
Per tant, veiem, consellera, que vostès tenen la voluntat d'ampliar aquesta experiència pilot de Tarragona, ampliar-la a tot el territori i, per tant, a totes les vegueries. Sí, sí. Barnahus és un projecte pilot de la legislatura anterior que estem instal·lats en aquests moments en uns terrenys d'educació. Hem vist que el projecte pilot ha funcionat i ha funcionat molt bé. De fet, vam tenir l'ocasió de visitar-los abans de l'estiu, ara fa un parell de mesos, i ens comentaven que han atès uns 200 infants. Per tant, per desgràcia, però ha funcionat i ha funcionat molt bé, i la nostra voluntat és poder-lo estendre en les diferents vegueries, tenint en compte que l'àmbit de Barcelona, per la seva població, n'instal·larem molts més. Jo crec que, si tot va bé, podrem instal·lar 13 Barnahus arreu del territori. I com vostè deia, nosaltres, si com a departament, el que volem és, i diem que volem, situar les persones en el centre de totes les polítiques, aquest és un exemple on es visualitza justament aquesta manera de fer. Fins ara els nens que havien patit, els nens i nenes que havien patit abusos sexuals, tenien tot un peregrinatge entre les diferents administracions. Ara vaig a fer la denúncia als Mossos, després en les proves forenses, fins i tot les declaracions al propi jutjat. Llavors, l'espai el que permet és que són les administracions els que es desplacen per atendre aquests infants. És com comentàvem amb l'alcaldessa, és evident, i esperem, que en territoris com les Terres de l'Ebre o al Pirineu, el recurs esperem, evidentment, que sigui inferior, i llavors utilitzarem els espais per també poder-los utilitzar per altres atencions a infants. Evidentment, ens felicitem per la inversió, però esperem i desitgem que sigui utilitzada el menys possible. La crisi provocada per la pandèmia, consellera, ha deixat un país, vostè ho sap perfectament, en una situació difícil per a empreses, però sobretot també per a les persones. No sé si atrevir-me a dir que estem enmig d'una emergència social. Bueno, com totes les crisis, que sempre són diferents i a més porten moltíssimes incerteses, aquesta és especialment, perquè comencem amb una crisi sanitària que no tenim absolutament gens de controlada i que ens sorprèn cada dia. Quan pensem que el virus ha remès i que ja sembla que hi podem treure el cap, apareix una variant nova. Aquesta és una de les conseqüències que la vacunació, per desgràcia, només ha arribat al primer món, i mentre la vacunació no estigui estesa a tot el món, és molt probable que el virus, que té vida pròpia, vagi mutant. I llavors aquesta emergència sanitària jo crec que fa que el teixit empresarial, el teixit social, se'n vagi ressentit, perquè provoca moltíssima inseguretat. Tan aviat diem podem obrir l'oci nocturn o el turisme, com, ostres, potser l'hem de tancar perquè la crisi sanitària ens fa bé tancar-los, no? Perquè, per desgràcia, la millor recepta que tenim contra el virus, més enllà de la vacuna, és l'aïllament, no? El virus necessita, perquè no corri, aïllar. I això, evidentment, és contrari a la nostra manera de viure, a la nostra manera de relacionar-nos socialment i també a la nostra economia, que nosaltres tenim una economia molt propera. Per tant, es provoca moltíssimes incerteses. És veritat que aquestes pròpies incerteses, per exemple, en temes de turisme, no ens hem resituat, perquè els humans som capaços de resituar-nos, i potser no ens ha vingut turisme estranger i el turisme ha estat més intern. Tot plegat produeix molta incertesa i, com vostè diu, hi ha molts sectors econòmics que s'han vist afectats, i jo crec que a poc l'experiència ens anirà dient que ens hem d'adaptar a aquesta nova vida, perquè, insisteixo, jo crec que el virus, haurem de conviure amb aquest virus, i això ha provocat una emergència. Una emergència que, com a govern, hem anat intentant suplir, i, per exemple, no sé si és a conseqüència de l'emergència o no, però aquest any hem destinat 140 milions d'euros més, per exemple, per la renda garantida, no? Que els hem ficat dintre del pressupost, i la despesa de la renda garantida, si abans era de 330 milions, ara en aquest moment és de 430 milions d'euros, que són molts diners. Per tant, el conveni que teníem amb la Creu Roja de 4 milions d'euros per atendre les necessitats bàsiques, l'hem ampliat 2 milions més per arribar a veure a final d'any, no? O també hem ampliat la partida de la COSP, que n'hi diuen de la COSP, que és de les subvencions, també l'hem ampliat una mica amb 4 o 5 milions d'euros més, justament per poder arribar a atendre aquestes necessitats. El seu departament, consellera, ha assumit, si no tenia poques competències, també
ha assumit la competència en habitatge. Tenim un dèficit històric en lloguer social, per exemple, o en habitatge per a joves. Què tenen previst el seu departament fent en aquest àmbit, en aquest sentit? No, quan ens van plantejar la possibilitat de que les competències d'habitatge doncs, vinguessin al Departament de Drets Socials, antigament, en èpoques dels inicis de la Generalitat, doncs, ADICSA ja estava dintre també del departament, la veritat és que nosaltres, quan ho vam comentar amb l'equip, vam considerar que era una oportunitat, perquè fins ara estava territori i l'agència doncs, realment ha estat fent moltíssima feina, però nosaltres interpretàvem que el fet que estigués al Departament de Dret Social juntament amb aquesta crisi doncs, que estem patint serviria per donar una imatge més social dintre del tema de l'habitatge. L'Agència Catalana de l'Habitatge, que fins ara doncs, ha tingut un pressupost d'uns 200 milions d'euros, més de la meitat dels diners ja els destinava a polítiques socials, lloguers socials, convenis amb entitats per la construcció d'habitatges també per poder-los destinar a lloguers socials. De fet, dels 200 milions, 100 els havien destinat en aquestes polítiques. Tot i així, som conscients, ho reconeguem, bueno, de fet ho reconeixen tots els actors i nosaltres som els primers, Catalunya té una mancança estructural d'habitatge i d'habitatge destinat a protecció oficial i al lloguer social. I nosaltres com a país, doncs fins ara ens hem dirigit molt a la compra de l'habitatge, d'habitatge de protecció oficial i tenim una mancança real d'habitatge destinat al lloguer social. I aquesta legislatura el que ens agradaria és poder augmentar el parc públic, el parc d'habitatge, per poder-ho destinar doncs, a aquestes polítiques socials. Perquè hauríem d'estar al 15% i em sembla que estem sobre el 2%. No? Sí, estem molt baix a nivells europeus. I, de fet, com que en aquest any una de les partides importants seran les dels fons europeus, com a departament i en polítiques d'habitatge es destinaran uns 700 milions dels fons europeus per polítiques d'habitatge, 400 milions que seran més aviat per a rehabilitacions en temes d'eficiència energètica. I aquí, en aquest cas, gràcies a la pressió d'entitats i també de la Generalitat, podrem destinar d'aquests 700 milions 160 milions d'euros a la construcció d'habitatge per destinar a lloguer social. Per tant, en aquests moments s'estan treballant les bases. De fet, això depèn d'un real decret que ha d'aprovar el govern de l'Estat després d'haver acceptat algunes de les al·legacions de les diferents comunitats, entre altres doncs, la nostra, doncs, que era això, els intentàvem fer veure de que tots els diners no podien estar destinats a emergència energètica perquè realment tenim molts problemes d'habitatge i, per tant, quan estigui ja en farem la publicitat perquè poder ficar sobre la taula doncs, aquests diners, aquests recursos. I, per tant, per això també fèiem la crida als ajuntaments perquè aquests habitatges s'han de construir sobre sòl públic. Tenim uns indicadors de pobresa, diria que són molt alarmants, este 2020. Un 26,3% de la població està en risc d'exclusió social i un 35% dels menors estan en situació de pobresa. És alarmant, consellera. És molt alarmant i, de fet, quan parlem d'infants és una mica el mateix, no? Perquè al final no són només ells. Vull dir, quan un infant està en risc de pobresa és perquè ho està la seva família. I, a més, la pobresa hi va adjuntades moltes peculiaritats. Una és doncs, aquestes persones que realment estan en situacions de moltíssima fragilitat. Doncs dels 168.000 expedients, per exemple, de la renda garantida, podríem parlar que uns 50.000 doncs, són de persones que estan amb exclusió real, no? I la resta són de persones que han perdut la feina i, per tant, busquen feina, o senzillament el gran drama d'aquest país és que els sous doncs, són sous baixos i el que pateixen els ciutadans és que els sous doncs, no despunten i, en canvi, la llum, l'habitatge doncs va pujant. I això és el que fa que tantes persones estiguin en aquest risc de pobresa, perquè sí que treballen i cobren sous, però els sous no arriben a cobrir aquestes necessitats bàsiques. Per desgràcia, i és el que em lamento, no? de les meves experiències anteriors, especialment al Parlament de Catalunya, és que t'adones que la Generalitat tenim competències i podem fer lleis que ajuden a la,
a millorar la vida de les persones, però no tenim totes les competències i, com sempre dic jo, no tenim les competències que realment canvien realment la vida de les persones. Quan parlàvem de la llei LGTBI, doncs no tenim competències en el Codi Penal, però quan, per exemple, parlem del risc de pobresa dels ciutadans, nosaltres no marquem el salari mínim, ni tampoc tenim competències en la Seguretat Social, ni en quina ha de ser, doncs, no tenim competències en matèria de pensions, no? Ni tampoc tenim competències en matèries energètiques, perquè tots els temes energètics es controlen des de l'Estat. I això és el que fa que Espanya, que és un estat amb moltes diversitats culturals i de formes de vida, doncs els que som independentistes reclamem un estat independent, no és perquè siguem ni millors ni pitjors que els de Castilla-La Mancha, sinó senzillament perquè tenim necessitats diferents. Vostè diu competències, efectivament, però suposo que també recursos. Sí. Ja li vaig fer una pregunta que segurament faig el conte de la vella, que se sol dir, però espero que m'entengui. S'està parlant molt dels Next Generation, dels fons europeus, que com a conseqüència de la pandèmia han d'arribar aquí, parlen de 140.000 milions d'euros, però clar, només sents que es destinaran a grans projectes empresarials, que arribaran per a segons quins temes. En el nostre cas, no. Anava a dir, no. Però si la gent és la que està patint, sí. Què no, més no. Normal que donar-ho també Exacte. A les entitats socials? Sí, no, en el nostre cas no és així. Nosaltres tenim com a dos blocs, un ja l'he explicat, que és el d'habitatge, que són els 700 milions. No li puc explicar tant perquè senzillament s'estan treballant en aquests moments, però les subvencions aniran, per exemple, per a comunitats i per a habitatges per poder doncs, solucionar els temes energètics i les polítiques d'habitatge van destinades a les persones. Aquests 160 milions d'euros és per polítiques per a habitatge social. Però els 400 milions que afectarien doncs, a la que és l'apartat d'afers socials, aquí hi ha una part de diners que ens quedarem al departament per projectes propis i residències pròpies o el sistema de transformació doncs, digital del departament, però després hi haurà tota la resta de diners, seran convocatòries públiques destinades a entitats i al món local. Per tant, els diners 400 milions que 200 milions, de fet, van destinats a la construcció o rehabilitació de residències de llarga estada per persones vulnerables, salut mental, discapacitats, sensellarisme, violència de gènere, gent gran, aquestes convocatòries aniran destinades a les entitats, ajuntaments, que tinguin projectes que ajudin a la rehabilitació o a la construcció d'espais nous. I els altres, que són 5 línies més, algunes que són per millorar doncs, l'autonomia personal dels ciutadans a través de la teleassistència i la telemedicina, doncs, també serà una convocatòria per municipis i per entitats i després doncs, les altres també. Vostè deia fa uns moments que vostè i el departament que dirigeix volen que les persones siguin l'eix de les polítiques del país. El que passa, consellera, que problemes, no sé si per la burocràcia, per exemple, ens trobem amb el tema de la renda de ciutadania o les llargues llistes d'espera per la llei de la dependència, que encara no es compleix el que hauria de ser la llei de la dependència. No? Li pregunto, és que falta personal, és que hi ha massa tràmits burocràtics, però al final no té la sensació de que la gent no acaba de veure que això és àgil, és ràpid? Aquí hi ha dos temes, amb tot el tema de totes les prestacions que fem des del departament, que són moltes i són molts recursos. Hi ha traves burocràtiques, com deia vostès, amb sistemes d'informació molt antics i després temes de finançament. Vull dir, la Generalitat i el conseller Giró l'altre dia comentava que tenim un dèficit de 20.000 milions, que si el pressupost ara no ho sé, però són 30.000 milions, és quasi bé el doble. Per tant, tenim un problema greu de finançament. Per això també aquests fons europeus, una part important d'aquests fons europeus, doncs els destinarem en la transformació tecnològica i digital del departament, que ha de permetre situar a la persona al centre. Que quan tu tens identificada una persona, doncs el mateix sistema ja et digui quines són les prestacions a les quals pot adquirir. Aquest projecte de transformació ja està en marxa, vull dir, amb 9 lots que s'han adjudicat ara, que s'estan adjudicant o que s'han adjudicat ara darrerament per fer aquesta transformació. I després, que això ha d'ajudar també als treballadors socials a descarregar-los de feina, els demanem informes de tot, informes per la pobresa energètica, informes per la llei de la dependència, informes per la renda garantida i realment
els serveis socials estan, i els treballadors socials estan molt saturats i en som conscients i ficarem les eines per almenys doncs, agilitzar-ho una mica, però també és veritat que tenim un problema de finançament. La renda garantida en aquests moments està a zero de llista d'espera. Vull dir, i a més és una partida oberta que a mesura que van entrant, doncs, senzillament entren les persones dintre del sistema. I nosaltres podem dir que estem en 2 mesos resolem. En canvi, l'ingrés mínim vital d'Espanya està en 9 o 10 mesos, que això és una càrrega burocràtica horrible, o sigui, és com una renda garantida però per tota Espanya i que nosaltres el que demanem, o sigui, de les poques competències que tenim, doncs sempre tenim l'Estat que ens fa una mica la OPA i el que els demanem és que ens passin els recursos perquè nosaltres doncs, ja tenim la renda garantida. La renda garantida, no obstant, tot i que és més permissiva que l'ingrés mínim vital, doncs té les... Bueno, té els ítems que té per poder adquirir i poder entrar com a beneficiari d'aquesta renda garantida i això es va marcar amb una llei. Nosaltres, sent-ne conscients, perquè dius, bueno, si estem a zero de llista d'espera, com és possible que hi hagi gent que estigui sense recursos? Per tant, la renda garantida té com un Consell de Govern que properament doncs, reunirem i per començar a treballar i la revisió, vull dir, després, ara ja ha passat 3 anys, d'aquests diferents paràmetres per a veure doncs, si s'han d'actualitzar. La llei de la dependència és una altra cosa. De la llei de la dependència, que és de l'any 2006, bueno, molts de nosaltres, jo en aquell moment, en el meu anterior partit, recordo que hi van votar en contra, perquè és una llei clarament doncs, que està infradotada, sobredimensionada i que, a més, envaeix totes les nostres competències. I és l'Estat el que et diu doncs, com has de distribuir aquests diners. De la renda garantida, si, perquè es facin una idea, de la llei de la dependència, si el pressupost del departament és d'uns 3.000 milions d'euros, la llei de la dependència en destinem uns 1.600 milions. És la meitat. És molts diners. Dels quals la llei, que a més doncs, planteja una manera peculiar de dir que com s'ha de finançar, hi ha un nivell acordat que diu que l'Estat, doncs nosaltres hauríem de pagar el mateix, com a mínim el mateix que paga l'Estat. L'Estat a la renda garantida en aquests moments, a través dels dos nivells que marca la pròpia llei, deu pagar uns 200 milions d'euros. O sigui, dels 1.600 milions d'euros, l'Estat en posa només 200 milions d'euros. I per això nosaltres sempre reclamem que aquesta llei està molt mal finançada. I aquestes són les dificultats que té la llei de la dependència. Doncs, realment la trava burocràtica a l'hora de fer les diferents valoracions, perquè per poder-la cobrar doncs, hi ha grau 1, grau 2, grau 3, no? I això és feixuc i després, per desgràcia, la llista d'espera que porta, doncs, que és una llei que està molt mal finançada. No sabem els diners que tindrem encara per pressupost, però sí que a nosaltres ens agradaria, del que tinguem, treballar justament una per ampliar places concertades per les persones grans que estan en residències o persones amb discapacitat, intentar reduir la llista d'espera i alleugerir també el treball social doncs, dels treballadors. Del poc que tinguem, segurament ho centrarem en aquests 3 àmbits. Consellera, un departament, un macrodepartament com el que vostè dirigeix, donaria no per a una entrevista com esta de 20 i pocs minuts, sinó que donaria per a una entrevista molt més llarga, no obstant que s'hauria tirat el temps que disposàvem per avui. Li agraïm moltíssim avui la seva visita als platós de Canal Terres de l'Ebre i sobretot molta sort i encerts al capdavant d'aquesta conselleria perquè al final això repercuteix evidentment en tota la ciutadania. Sí, moltíssimes gràcies. Jo vull agrair a tot l'equip que m'hagi volgut acompanyar en aquesta aventura. Hi hem posat moltes ganes, són gent que són del sector i almenys que quan sortim puguem dir hem solucionat això, allò. Sabem que no ho podrem solucionar tot, però tant de bo puguem posar la llavor perquè realment doncs aquest tòpic no, de posar les persones al centre doncs no sigui ja un tòpic, sinó que sigui una realitat. Moltíssimes gràcies. Honorable Violant Cervera, consellera de Drets Socials, moltes gràcies, fins la propera. I a tots vostès només ens resta agrair-vos l'atenció que ens han dispensat. Recorden, tornarem demà a la mateixa hora amb una nova entrevista aquí, a Canal Terres de l'Ebre. Fins ara. Thank you.